En el puerto de La Estaca, empleados y voluntarios aguardaban la llegada de este último cayuco con 172 inmigrantes. Salieron de la costa de Senegal hace 12 días. L'arribada constant d'immigrants a les Canàries té desbordats els centres d'acolliment d'aquestes illes. Ara s'ha aturat la sorpresa és que els mateixos turistes dels imports no tenen absoluts per Els centres d'emparament d'estrangers de Tenerife una que permet a 200 persones conviuen en un centre dissenyat per a aquests centres. No t'oblide en la vida i en l'amor. No et vull perdre, no em vull perdre en la tristesa del meu cor.
la vida i en l'amor. No et vull perdre, no em vull perdre en la tristesa del meu cor.